mulla i estira la pell al teu darrere. I si no, que t'ho canti la Rufina. Qui? Jo? Au? Si no diu res. Canta-li a la cara. Però què voleu entre tots? Que no m'hi pugui casar amb el Banyolent. És això el que voleu. Voleu que el poble m'avorreixi? Que em tracti com la mala dona que tothom hi té dret? Què, que voleu que fugi? Però jo només he dit allò que diuen. I tu defensen, que ets el meu home. Però prou que pateixo. Passa! Vés a fer. Mira, serà millor que te l'emportis en aquest. Mira que jo no he dit res, no vull que se m'embolic. Però això no té nom. Caterina, el Banyolent no es casa amb tu. Què vol dir que no es casa? Compreneu el que heu fet, bèsties? Sembla que ho senti. Coi te'n limoni, coi que quin bon peix per sucar molla. Volien que li vam queda campa i el Banyolent s'ha endut l'àrm i la fluixa. Després de la desgràcia es va dir, però vam tapar les boques. Però ara amb el Banyolent ha estat l'enveja i no ha callat ningú. Ha sortit tot lliure, ha sortit el que saben i no saben, i tothom hi ha sucat, i la Rufina més que tothom. I el cafeter se'ls pot mirar amb decència per amagar el nas sota les cartes i se'n fumin de mi. Tinc pell bregada, però també tinc gent, i no ho aguanto. Ui, crec que us ho preneu massa de dolent. Què hem de fer? Prendre'ns el vidre i demanar comptat? No, para. Si sóc jo la que tinc gana. Escriurem a la tia. Ella em farà feina. Aquí al cafè ja vindrà la Rosa i el seu marit. No diguis bestieses, que tu no entens res de res. Ai, pare, però si sou vos que esteu atabalat. Si jo me n'alegro d'això del Banyolent, estic contenta. Sí, tindré motius per marxar d'aquest poble i no veure les mirades que m'insulten. I seré lliure, compreneu? Ben lliure. I viuré del treball. I no d'un home que era un sac de llardons i em feia fàstic. Sí, jo en tinc la culpa d'això que m'ha passat i del que es compta. Però si jo en tinc la culpa, l'he ben pagada, us ho juro!